I fins a 238 atletes des de la categoria Patufets fins als veterans van participar aquest cap de setmana en la 19a edició de la Milla Urbana del Perelló, una cita esportiva que ja s'ha consolidat dintre el calendari de milles urbanes i que cada any acull a més participants. Les curses es van iniciar a les 5 de la tarda amb els Patufets i era sobre les 7 de la tarda quan finalitzava la cursa de categoria absoluta. A continuació es van fer l'entrega de trofeus. Des de l'organització han agraït la participació de tots els clubs i atletes i també voluntariat, que amb la seva col·laboració fan possible la celebració d'aquest esdeveniment. La propera milla urbana serà la de Tortosa, el dissabte 11 de novembre a les 5 de la tarda. Sí, és un acte on el Perelló participa tothom. Els habitants d'aquí se volquen molt en la cursa, tant a nivell de voluntaris, de treballadors, de participants, nens, gent gran. Participa moltíssima gent. Ja està molt arrelada a la població i la veritat és que és algo que esperem tots que arribi a l'octubre per a poder participar. Hi ha participants de totes les edats. Pensàvem que seria més infantil, més popular, però la veritat és que en categories d'adults i veterans també hi ha molta participació. No ha calgut adjuntar curses. Llavors, categoria absoluta supercompleta i molt contents.